El 14 de setembre de 2007 esdevé un dia significatiu en la història d'Escofet. Aquest mateix dia ha quedat fixat com a efemèride en la configuració del paisatge de la ciutat danesa d'Aalborg, ciutat on va transcórrer la infantesa de Jorn Utzon, figura imprescindible de l'arquitectura del segle XX. La signatura del contracte entre Jan Utzon, fill de l'arquitecte, i Escofet inaugura una etapa de col·laboració intensa entre la companyia barcelonina, els fills i hereus d'Utzon i el municipi d'Aalborg. Per commemorar el seu 125è aniversari, Escofet vol fer presents els valors de cultura i creativitat amb els quals ha contribuït històricament en la configuració del paisatge urbà. Per aquesta efemèride ha escollit un protagonista d'excepció, el Banc Utzep, un disseny d'extraordinària significació històrica que, recuperat del seu esbós original per moblar el vestíbul de l'Òpera de Sydney, veu la llum per primera vegada en instal·lar-se als jardins del centre Utzon d'Aalborg. El 14 de setembre de 2007, els fills i hereus de l'arquitecte danès signen el contracte de cessió dels drets d'edició i explotació comercial del Banc Utzep a la companyia Escofet. Tanmateix, el valor que transcendeix aquest acord és la revisió històrica d'una de les peces de mobiliari més personals i distintives de Jorn Utzon i, per tant, un paradigma del disseny de la segona meitat del segle XX. Escofet és un mirall de les corrents artístiques dels últims, la història de la companyia, dels últims 125 anys, iniciant la relació amb arquitectes i dissenyadors locals, com Gaudí, Puig i Cadafalch, i projectant-se amb el futur amb arquitectes més internacionals, com és el cas de la peça del Jan Utzon, que és un arquitecte danès, autor de l'Òpera de Sydney. Malgrat tot, Jorn Utzon mai no va veure realitzat aquesta espectacular bancada a l'ampli vestíbul de l'Òpera de Sydney. Els desacords polítics amb el govern australià de l'època van interrompre la direcció de les obres i l'edifici es va continuar sense la intervenció de Jorn Utzon. Fa 7 anys que soc director general de la companyia i la meva experiència ha sigut descobrir la bona relació i la interessant relació entre la indústria i les arts, entre l'empresa, la fabricació i la relació amb el disseny i amb els arquitectes. L'Emili Ferrer Escofet, president de la companyia, ha estat el nostre ambaixador en la inauguració dels jardins al voltant del museu. Ningú millor que Emili Ferrer Escofet, quarta generació de la família fundadora, encarna els valors empresarials sobre els quals es va iniciar aquesta trajectòria. Amb ell, emprenem un viatge que ens porta des de Barcelona a Aalborg per a una ocasió extraordinària. Emili Ferrer Escofet és convidat d'honor a la inauguració oficial dels jardins del centre Jorn Utzon, museu que la localitat danesa dedica a l'arquitecte i on es retrobarà amb l'arquitecte Adrian Carter, qui primer va plantejar la revisió d'Utzep. En el seu viatge també visita Jan Utzon, a la casa familiar construïda pel seu pare l'any 1952 a la petita localitat de Hellebæk, a 50 quilòmetres al nord de Copenhagen. Nice to meet again. Nice to meet again. Thank you very much. Your father knew that there was some effort between you and Utzon Institute and Escofet to build this piece. Yes. And was he glad? He was glad that the furniture was finally made, and unfortunately he never got to see it. And also, of course, I know he would have been very grateful that Escofet has presented as a present this furniture. We create a complicity between you and our company, and we start a story. This is very nice, no? It's not only an objective history about this piece and the way of going ahead, but also is the friendship story of complicity. I think a shared enthusiasm.
Després de 5 dècades silenciat a la carpeta de dibuixos del desaparegut Hudson, el projecte va prendre forma gràcies a la iniciativa conjunta d'Adrian Carter i d'Escofet. Immediatament després de signar l'acord, Kim Hudson, el fill petit de l'arquitecte, envia a Escofet una còpia a escala natural dels dibuixos originals dels mòduls del sofà. Això permetrà reinterpretar amb formigó els 9 mòduls amb què es compondran les agregacions d'Utsep, adaptant-los a una nova ergonomia, tot considerant la duresa del nou material. Així, prèvia revisió i aprovació de Kim Hudson, els models es fan més llargs per suprimir juntes i s'acoplen a una planta de mòduls circulars. Un darrer avantatge serà una significativa reducció de costos a l'hora de produir-los. The Utsep becomes a place, a landscape place, That's right. to see the sky, Yes. to see the mystery, And to communicate with. and communicate each other. Yes. And communicate each other. Amb la incorporació d'aquestes millores, Escofet inicia la producció dels models que integraran la col·lecció completa d'Utsep. Aquests es laquen amb resina de color blanc per a la seva sessió temporal al Centre John Hudson, on es converteixen en un element central de l'exposició organitzada amb motiu de la inauguració del centre. You very kindly sent these models, which were very beautiful, and we exhibited them here. in Yes, the I opening. remember, yes. And that got a lot of interest, particularly from people visiting from abroad, from international architects coming. I mean, I remember many of our guests studying this furniture very carefully. L'octubre del 2010, Enric Periques, director-editor d'Escofet, viatja a Aalborg per tancar un acord amb les autoritats del municipi propietari dels jardins on s'ubica el Centre John Hudson. Escofet es compromet a cedir les diferents composicions del banc Utsep definides per l'arquitecte Kim Hudson d'acord amb el projecte dels jardins de la paisatgista Vibeke Rønnow i la coordinació de l'arquitecte Àngels Colom, representant d'Escofet a Dinamarca. Escofet, bon dia. El pas següent és fabricar els motllos. Aquests, després d'alguns ajustaments, queden disponibles per fabricar els primers prototips en formigó, els quals en seguiran d'altres, tot variant les tonalitats, els colors i els acabats. A partir dels dibuixos originals de l'arquitecte, desenvolupem els models que en aquest cas són 9 unitats. Aquests models ens serveixen per desenvolupar els motllos que després omplim amb les dosificacions estudiades conjuntament amb l'autor i que una vegada la peça està fraguada la tractem químicament per obtenir les característiques estètiques superficials del material. El procés de producció d'un element de mobiliari urbà amb formigó s'inicia omplint els motllos. Aquí es prefigura amb detall la forma definitiva que haurà d'exhibir cada peça i el valor artístic i estètic amb què l'autor l'ha dissenyat. Posteriorment, el material s'ha de deixar reposar 24 hores per tal d'assegurar el fregat inicial de la mescla autocompactant. L'extracció de la peça del motllo és un procés delicat, ja que encara no ha assolit una alta resistència. A continuació, es trasllada a l'exterior del taller, on es finalitzarà la fase d'enduriment i deshidratat. Un cop extreta la peça del motllo, se submergeix en una solució àcida per eliminar la superfície més externa del ciment i deixar a la vista l'aspecte i el color naturals dels àrids que la integren. El resultat és una superfície llisa de textura sorrenca. His original ideas for Utsep come from his designs for the furniture planned for the Sydney Opera House. And that furniture he designed inspired by Aboriginal caves around Sydney.
We sat on the rocks in Australia when we lived there in the 60s, and also on the rocks in Sweden, which are granite, and they're polished by the 2 kilometers of ice that's shifted during the Ice Age, and made all the granite completely smooth, like the cheek. Like the skin, Yes, like or the like skin. the waves. Yes, No? and you can see it, you can sit on these ledges, and he used that as an inspiration. But what he understood from nature was that with very few elements, you can create incredible and beautiful complexity Yes. in very sculptural forms. Exactly. Even with something as big as the Sydney Yes. Opera House, made from a few elements, prefabricated to create this very beautiful sculptural Yeah. building. And the same with the Utsep furniture. The construction becomes the method That's right. to project and to build. And also that construction becomes the architecture that you see. It is not a construction that afterwards you put plasterboard or something else outside. In all his work was this idea of the additive. The additive, yes. That you could make a few elements, and each element had its own identity. You put them together, Sí. and you create something new, or more complex, more sculptural. And so I think this additive principle is very clearly expressed in the furniture, and because they're different colors. Escofet va fabricar 72 mòduls. Aquest material va ser enviat la segona setmana del maig del 2011 i l'Ajuntament d'Aalborg va assumir les despeses del transport. Per a la creació de l'espai exterior es van aplicar els criteris de l'estudi de paisatgisme C.F. Moller en col·laboració amb els arquitectes Kim i Jan Utzon. El centre Jorn Utzon, que va obrir les portes al maig del 2008, destaca com un dels projectes de més interès arquitectònic construïts a l'àmplia zona rehabilitada que incorpora el front marítim i el port d'Aalborg a les dinàmiques ciutadanes. Actualment, aquesta àrea urbana connecta per primera vegada el mar amb el pols real de la ciutat, un espai emergent que possibilita nous usos socials, culturals i econòmics. This system, UTSEP system, allows different projects, a broad range of solutions. Yes. So this is very interesting for any kind of architects that using the vocabulary of Utzon may do his project, their project, no? Yeah, with inspiration. Inspiration, yes. And that is what I always saw as the idea with this Utzon Center, is that his ideas could be developed by others in different ways. That was what his hope was, that this would become a kind of workshop for new thinking. Develop some of the same thoughts, but it took them in new directions. Exactly. And I think this could be the same with his furniture. Yes. La inauguració oficial dels jardins del centre Jorn Utzon es va celebrar el 10 de juny de 2011. John Utzon was an integral architect without rhetoric, abstract, without gratuit shapes. Revolutionary Utzep introduced a new way of socializing and the rules of additive principle. Today, this event becomes liturgical,
it is the beau geste to rescue UTSEP from forgotten time, to place UTSEP at the right side around UTSEP building, where is the genius loci, the spirits of architect. That the Utzon Park is now appropriately furnished with Utzon's designs as the first, I hope, of many developments to come out of the Utzon archives. It is very much thanks to Utzon archivist Jakob Hansen, and most particularly the shared enthusiasm and passion and considerable support of Emilio, Enrique Perekis, personally, and to Escofet. Thank you very much for making this a reality. El disseny actual d'UTSEP permet diverses formalitzacions a partir de la combinació de 9 mòduls independents, rectes, còncaus i convexos. L'objectiu és poder-se adaptar sense restriccions a la configuració de cada espai i a les necessitats dels usuaris. Pel que fa al color, s'explora un joc de contrastos. El seient és gris, el raspaller baix blanc i el raspaller alt negre.